considero que la no presència de l'alcalde a l'Ajuntament en esta visita que estava concertada en el subdelegat del govern és una falta de tacte i és un mal inici d'una coordinació que crec que és necessària entre les administracions per tal de portar a terme els projectes que té pendents Benicarló i tota la comarca de cara al creixement econòmic de la nostra societat. Crec que no respon al compliment de lo que en el seu moment va prometre com a alcalde de la ciutat.